Recuperen els entorns de la masia de Can Soler, un equipament ubicat a Sant Genís dels Agudells. Totes aquestes branques ven arran, Sergi. Aquí no et deixis aquesta guia, no deixem guies. Esbrossen el bosc, obren espais per ampliar el camp d'oliveres existent o recullen deixalles. M'agrada bastant, aporta satisfacció al fer això. M'ho passo bé, però la natura també s'agraeix i és divertit. La Fundació Els Tres Turons treballa per a la integració social i laboral de les persones amb malalties mentals i fa pràcticament 10 anys que van posar en marxa aquest projecte. Ara han rebut el Premi Estatal Aprenentatge Servei 2017, en part també perquè comparteixen la feina que fan amb estudiants de primària. Els usuaris de la Fundació dirigeixen les tasques que els alumnes fan al bosc i també treballen a l'Escola Font d'en Fargues en qualitat d'experts. La filosofia de la Fundació és treballar amb diversos agents del territori fent tasques que, a més de servir per les persones ateses, tinguin un impacte i una utilitat social amb el territori. Esperen que el reconeixement serveixi per mantenir l'activitat amb els canvis que hi haurà en el futur en aquest punt de la ciutat. La millora dels entorns de Can Soler és una de les inversions previstes al Pla de Barris de Sant Genís la Teixonera i no volen quedar-ne fora. Raül?